A veure, Teresa, començarem parlant de la seva infantesa, de quan vostè era petita, i de l'ambient familiar. Vostè vivia, o els seus pares vivien al carrer Salut, número 6. Sí. I tenien una botiga, un obrador de Basté. El seu pare era Basté. El meu pare era Basté, sí. I quins productes feia com a Basté? Què feia? Mira, quan vam anar, que jo tenia 2 anys, nosaltres veníem de Sentmenat. De Sentmenat, jo soc filla de Sentmenat. Sí. I quan jo tenia 2 anys vam anar cap a Sabadell. I el meu pare, tants pagesos, perquè llavors la plaça encara no estava feta, la plaça de venda. I doncs tots els pagesos passaven, perquè era la plaça de l'Àngel i tot això era les places, doncs passaven per davant de casa. Clar. I el meu pare tenia molta feina, perquè tots venien amb el seu carro, el meu pare feia els collans, feia les arriendes, feia les xurriaques, feia tot això dels cavalls. Clar. I, esclar, allà tenia molta feina. Però va venir, que van venir els cotxes, sí. I el meu pare va quedar sense feina. Sí. Doncs mira, el meu pare era molt traçut, i de seguida va anar a Barcelona, a Can Jorba, a buscar una motxilla. La va desfer tota i llavors es va posar a fer motxilles. O sigui, es va orientar cap al treball pels excursionistes. Sí, motxilles, tendes de campanya, tapissava cotxes. Molt bé. Perquè, mira, és el que hi va bé, oi? Sí, perquè el carrer Salut era el camí que anava cap a Caldes, i els pagesos que devien venir de Caldes... Els de Caldes, els de Polinyà, els de Sentmenat, tots passaven per allà. I a més hi havia, més endins del carrer Salut, hi havia la fonda de Cal Talló, que hi paraven, aquesta gent paraven allà, oi? Sí. Molt bé. A part d'aquesta botiga, del taller de l'obrador del seu pare, quines altres botigues hi havia per allà a prop? Se'n recorda de...? Bueno, al costat de casa hi havia una que venia en bacallà, deien el bacallaner. I llavors la que feia cantó, que hi havia una torre i tot, que llavors veig que la van treure, oi? Em sembla que ja no hi és, que era una fonda. Ah, era una fonda allà? Això ja donava a la plaça de l'Àngel? Sí. Molt bé. I llavors allà ben bé de la plaça de l'Àngel hi havia un biciclista d'aquests que arreglen bicicletes. Bicicletes, sí. I al costat de casa seva, ara li preguntaré per una cosa que té a veure amb la meva família. Al costat de casa seva, el número 8, hi vivien els Comadran? No, vivien... Nosaltres érem el número 4. Ah, jo pensava que eren els 6, vostès. No, nosaltres érem 2 i 4. Ah, doncs jo tinc anotat el 6, el padró em surt el 6. No, el 6 ja era Cal Comadran. El 6 era Cal Comadran? Els coneixia vostè, Cal Comadran? Home, i tant! Coneixia la senyora Vicenta? La senyora Vicenta, la seva filla que es deia Catalina, un fill que tenien que es va morir, que es va morir tuberculós, es deia Feliu. I tenien allò de Sant Quirze, Can Casablanca. I Can Peric a Sant Manat. I Can Peric i tot això, sí. Una meva tieta era la Minyona. Ah, sí? Que es deia Araceli. Oi! Se'n recorda vostè de l'Araceli? I tant! Oi, l'Araceli es va casar i va continuar... Exactament. Va continuar vivint allà, sí. Es va jubilar allà... Sí, era molt maca l'Araceli, molt. I el seu marit també, Es deia Serafí, que era manyà. Van sortir una parella molt maca i la senyora Vicenta va voler que continuessin, bueno, si ells volien, oi, si eren els seus ajudants. La senyora Vicenta era molt bona dona. Molt bona. I va tenir 2 fills, un que es deia Feliu, que era aquest que es va morir, i una que es deia Catalina. Però la Catalina va ser una mica capverd. Sí, va marxar, va trencar amb els pares i se'n va anar amb un home a Barcelona. Sí, molt bé. Escolti, a prop, al número 2 he trobat que en el número 2 del carrer Salut hi vivia l'Amanda Bataller. Li sona? Que era la que la Francesca va substituir a l'associació d'alumnes i exalumnes de l'Escola Industrial. No. Quan l'any 36... No. No? No és aquesta Amanda Bataller? No. Molt bé, doncs ho deixem aquí. No, allà, potser es deia Bataller, no sé com es deia, i vivia un... Amanda li sona, una noia? Amanda sí, que després van venir a posar una botiga aquí a la Creu de Barberà, de verdures.
I aquesta no li... Vostè No, aquesta era una noia normal. No anava a l'escola industrial? No, res. Bueno. Bueno, ja m'ha explicat que el seu pare, el que feia el seu pare, llavors això de fer tendes de campanya, tapissar cotxes, tot això li va anar bé. Oh, sí. Es guanyava la vida, diria. Sí, perquè doncs era molt traçut. Va fer una tenda per l'exèrcit que n'hi cabien 22. Sí, està bé. Escolti, a més, el seu pare era soci del centre excursionista de Sabadell, no? Sí. I vostès van entrar al centre excursionista o anaven d'excursió amb el seu pare? Sempre. Sempre. Jo des de petita que no venia cap noia ja anava amb el meu pare. I anàvem només nois i així. O sigui, a l'excursionisme ja les va introduir el seu pare? El meu pare, sí. I la mare, què feia, de mestressa de casa? Sí, només feia de mestressa de casa. Molt bé. I el pare quines idees tenia polítiques? Mira, no era polític, però ho veia tot molt clar. O sigui que ni era polític ni era religiós, que diguéssim, ara no sé com es diu. Sí. Però ni era comunista, ni era... No era del Círcul Republicà Federal? No. No? No. Bé, en algun lloc he llegit que ho era, però... No. Sí, no ho era. Molt bé. Ell el que era que havia anat amb els maristes i no sé llavors... O sigui, havia estudiat els maristes, el seu pare. Bueno, però molta gent estudiava a escoles religioses. Però vull dir que després, ara jo no me'n recordo, però sé que allà als maristes hi passava alguna cosa com de política i no sé. Això no ho sé, jo. No sé. I a quina escola van anar les tres germanes de l'Àngela, vostè i la Francesca? Primer vam anar a una escola que era del govern, com es diu això? Nacional. Nacional, que era allà al carrer Llobet. A l'escola del carrer Llobet, sí. Que era molt a la vora de casa, totes tres. Però hi havia una mestra que allò era un carrabiner, una cosa horrible, era una dona horrible. Sí, que pagava? Ui, de seguida es feia posar els dits així, si no ho sabies, amb la palmeta, ja et pagava els dits. Sí. Un dia, una noia va fer així, aquella noia, la van retirar la mà i la palmeta se li va trencar. Ja se la va carregar, ja llavors de bufetades, no va donar. Sí. I resulta que aquesta dona era tan... Però la meva germana gran era molt dolça, molt carinyosa, no la castigava mai, no li passava... A casa no deia mai, nosaltres sí que ens exclamàvem, la petita i jo. Sí. I llavors va resultar que un dia la petita... Tenia una germana, aquesta mestra, que era molt dolça i molt bona, i feia d'ajudanta. I un dia la petita, la meva germana petita, que era molt petita, devia tenir 4 o 5 anys, li van anar demanant a la senyoreta nit, perquè llavors, quan era l'hora d'anar al vàter, fèiem tots una cua per la classe i cada un anava al vàter, però no hi podies anar. Entre classe no hi podies anar? No hi podies anar en aquell moment? En aquell moment, però ella ja es va sentir mal de ventre i va anar a demanar a la senyora Anita, que era la seva germana, aquesta és Doña Àngeles. Doña Àngeles, deia. Doña Àngeles, la carrabiner. I l'altra tan dolça era la senyora Anita. I li va anar a demanar per anar al vàter, perquè va pensar que aquesta em dirà que sí. I sí, que ella li va dir que sí, però quan passava així que havia de passar per davant de la mestra per sortir fora al vàter, la mestra va veure, tu, on vas? Vine aquí. Oh, anava al vàter. I per què no m'ho has demanat? Perquè la senyora Anita m'ha dit que sí. Senyora Anita i senyora Nata, pum, li va donar 2 bufetades, agenolada aquí, un llibre aquí al cap, i la nena amb aquest mal de ventre, que tenia ganes d'anar de ventre. I, bueno, al final es va acabar ben plegar, i jo vaig dir a casa, mira, li han fet això. I llavors ella a casa va tenir molt mal de ventre, es va trobar molt malament. I llavors ens van treure. Llavors sí que ens van treure, per més que ens exclamàvem, no, però quan la nena li va passar això. I llavors vam anar al de Doña Francisca, que era allà al carrer Jardí. Al carrer Bèlgica, exactament. Era una de particular. Sí.
Doña Francisca van anar. Sí, ja n'he sentit a parlar d'aquesta escola. Oh, era dolça i carinyós. A més, aquesta Doña Àngels va venir a la dictadura. Jo tenia 6 anys quan va venir la dictadura. I llavors tot es havia de dir en castellà. Sí. I nosaltres, esclar, no en sabíem, perquè fins llavors la doctrina, el primer camarada, el segon camarada, tot ho passàvem en català. Això del primer camarada. I el castellà no en sabíem. Sí, sí. I, bueno, jo fèiem labors a les tardes, les dones. Sí. Perquè hi havia col·legi de nois i col·legi de noies. Una aula de nois i una aula de noies, sí, sí. I se'm va acabar el fil, feia un bufanda, no sé què feia, jo tenia 6 anys. I vaig anar amb ella i li dic, Doña Ángeles, se me ha acabado el filo. El filo. I em va donar una bufetada que em va fer caure, que en dèiem una tarima, d'allà on estava la mestra, em va fer caure de la tarima. I jo, però què he fet, què he dit? I una nena em va dir, havies d'haver dit el hilo, no el filo. Era castellana, Doña Àngela? No, era catalana. A més a més. Era catalana, però era del morro fort. Era del morro fort, i com que era del govern, i el govern llavors va posar en raonar en castellà. Sí, sí, sí. I era una dona molt així, i ara no sé per què ho he dit, veus, això. No, perquè parlava de l'escola de Doña Francisca. Ah, i Doña Francisca. És que mai la vaig veure pagar una nena, mai. I era una escola particular? Sí. I això que deia vostè del primer camarada i el segon camarada, què era això? Mira, eren llibres. Els llibres? Deien això? Sí, jo tenia 6 anys i ja passava el segon camarada. I en deien camarada del llibre? El llibre es deia, sí, primer camarada i segon camarada. No s'havia sentit, això. Però eren en català, Eren en català, i deia camarada, sí. Sí. I llavors, bueno, va venir en castellà. Sí. I jo, doncs, resulta que li van fer això a la meva germana. Sí. Va ser quan vam anar al col·legi de Doña Francisca. Sí. I fins quants anys va estar? Doncs mira, vaig anar al col·legi de Doña Francisca fins a 10 anys. Fins a 10 anys. I després ja no va anar més a escola? No, perquè llavors venia, que ja venia a haver de comprar llibres, i a casa meva, mira, això sí que eren molt tacanyos. El meu pare... Potser no tenien prou cèntims per comprar els llibres. Bé, si no tenia, ja et dic que tenia botiga i tenia... No sé, totes les eines que els seus pares treballaven bé la compraven els llibres. Sí. I jo ja, bueno, per pagar la mesada, també sempre ja m'havien d'avisar al cap de 15 dies. Nena, que no paguen els teus pares. Sí. I jo em feia vergonya. Clar. I al final, quan vaig tenir 10 anys, per al carrer de la Salut, que era allà on vivíem, vaig veure una tele hi havia una noia que feia gorres, que havia sortit de Cal Junyent. I vaig veure una tele que deia falta aprenenta. I jo ja hi vaig entrar. Dic, jo m'agradaria això, que diu que fa d'aprendre d'això. I van dir, bueno, on vius? I vaig dir que al carrer de la Salut, al Basté. I llavors ells ja li van anar a preguntar si el pare volia, i el pare va dir, mira, si ell ho vol, jo pensava, ens estalviarem això. Sí. I sí, vaig anar a treballar 10 anys. 10 anys va treballar allà? No. Als 10 anys? Als 10 anys. Als 10 anys. No va treballar també vostè a Cal Reguant? I a Cal Reguant vaig treballar en molts puestos. Llavors resulta... Abans de la guerra, vull dir? Sí. Resulta que jo, com que vaig aprendre de fer gorres, jo ja, 6 anys, vaig passar l'aprenentatge, ja en sabia molt, l'Asta en feia d'aquestes de militars, ja en sabia, ja era oficial. I es va acabar les gorres, tu. Mira, la gent ja es va posar a no dur gorra. És veritat. Que ara ningú no porta gorra. És veritat. I em vaig quedar sense feina. I es va quedar sense feina. Ningú no portava gorra. Vaig dir que llavors sí que vam haver de buscar una feina que no s'hagués d'aprendre, perquè ja tenia 16 anys. Clar. I bueno, ens van dir això de Cal Reguant, d'anar a fer paperines. Sí. I jo, a mi no em feia res, a mi m'agradava treballar. I vaig anar a fer paperines. I llavors va venir la guerra mentre jo estava allà fent paperines. Molt bé. I... Llavors, amb la guerra, van fer escola d'infermeres. Sí, això ja li preguntaré després.
Escolti'm, la Francesca fins quan va estudiar? Ella fins a 14. Fins a 14, eh? I com que va estudiar... A l'escola de Francisca? O ja va anar a l'escola... Sí, el Dòlia Francisca. Fins a l'escola de Francisca fins als 14. I llavors van fer això, com que va venir la guerra, van fer això de l'Institut Obrer. Sí, això ja en parlarem després. Escolti'm, abans de la guerra, com es divertien vostè i la seva germana? Mira, ballàvem sardana, anàvem molt d'excursió. Molt d'excursió? Molt d'excursió. Fins quan era la festa major, com que hi havia 2 o 3 dies de festa, ens anàvem a acampar. Sí. O sigui que... Però ballàvem sardanes, també anàvem al Ball Rodó. Al Ball Rodó. Però era més de ballar sardanes. Sí, i al cine hi anava? I al cine, però el meu pare, sempre això que et dic, que no deien que no tenien cèntims, de tant en tant, quan sabien que feien una pel·lícula bona, llavors hi anàvem, però de tant en tant. I com que les 3 eren noies, els pares els deixaven llibertat per sortir? Com que ell també venia, anàvem d'excursió. Bueno, l'excursió sí, però quan anaven a ballar o quan anaven... Venia la mare, no, venia la mare. No els posava pegues amb això? Per sortir no, però venia la mare. La mare venia amb vostès quan anaven al cine? No, al cine anàvem amb tots. Tots? I a ballar venia la mare? A ballar venia la mare, s'està a ballar. Molt bé. I quines amigues o amics tenien abans de la guerra? Els que anàvem d'excursió. Tot era de l'excursió? Sembla que sí. Molt bé. Llavors, abans de la guerra, la Francesca ja va començar a estudiar comptabilitat i comerç a l'escola industrial. Sí, i escriure a màquina. I això va ser el pare el que li va dir que estudiés això? Sí, mira, el pare per la petita va tenir més condescendència, perquè valia molt poc, aprendre a escriure a màquina, un ral cada mes o no sé què. Sí. I no, sempre tenies el no. I en la Francesca li va dir que sí. I ella doncs va ser una mica més instruïda que nosaltres. Primera que va anar fins a 14. Clar, perquè l'Àngela també va abandonar els estudis als 10 anys. No, era 12 o 13. Bueno. Una mica més gran que jo sóc la que vaig abandonar més aviat. Vostè va ser la que va abandonar més aviat. I se'n recorda, quan la Francesca estudiava comptabilitat i comerç, si hi havia moltes altres noies que també ho estudiessin? Algunes. Algunes? Algunes. Moltes no, algunes, sí. Algunes, molt bé. Llavors, abans que comencés la guerra, la Francesca va entrar a l'associació d'alumnes i exalumnes de l'escola industrial. Sí. I això hi va entrar per... alguna amiga la va fer entrar o se'n recorda vostè d'això? No, ella sembla que ja hi va entrar perquè jugava a bàsquet. I ja jugava a bàsquet abans de la guerra? Sí, i en allà hi havia un d'això de bàsquet i ella hi va entrar. I llavors... I se'n recorda de quines amigues tenia abans de la guerra, la Francesca, a l'escola? Sí, una que es deia Mercè... Es deia Teresa Torelló. La Teresa Torelló. Sí, esclar. Teresa Paià. La Teresa Paià. Aquestes ja eren amigues abans de la guerra. Sí. Molt bé. Ara sí que entrem a la guerra i parlem de com vostè, en el curs 37-38, va entrar a l'escola d'infermeria, oi? Sí. Llavors, a haver-hi la guerra, van fer això per les infermeres que no te'n feien pagar res. Sí. I jo vaig dir al meu pare, m'agradaria anar a aprendre d'infermera, perquè jo m'agradava aprendre. Clar. El que passa que el meu pare no em donava... No deixava, sí. No. I em va dir, com val? Dic, res, t'ho ensenyo, ja hi pots anar. No, si no et feien pagar res, no és que no em deixés estudiar, no? El que no volia era pagar. Sí. I vaig anar a l'escola d'infermeres, però amb la pega, que venien a bombardejar cada dia, perquè jo, com que treballava, només hi podia anar al vespre a l'escola d'infermers. Llavors pagaven... Sí, les classes eren al vespre. N'hi havia de dies i del vespre. De dies hi anaven els que... Hi havia un grup de dia i un grup de vespre. Allà a l'escola d'infermeres vaig conèixer la senyora Vinyes, que era una professora estupenda, jo. Quasi bé tot el que sé és gràcies a ella. On estava l'escola d'infermeres? No recorda?
Sí, no sé ben bé ara no ho sé. Ja ho trobarem. Parlar sobre Casa de la Vila o parlar, no sé. Ja ho trobarem, ja ho trobarem. No I vostè va entrar al segon any, ja havia començat l'escola el primer any. Sí, Per què va esperar un any a entrar? perquè no ho sabia, perquè les coses trigues a saber-ho. Bueno. Llavors no sabia si a casa meva ho voldrien, Sí. però jo com que treballava i tenia d'anar als vespres. I els vespres van venir a bombardejar, i cada dia bombardejaven i et treien el llum, i ens en vam atipar i vam plegar. I no vaig poder acabar la carrera, No va poder continuar. però jo els primers cursos treia bones notes, sí. I vostè va fer un any o dos allà a l'escola? Eren dos, però el segon any tot era pagar els llums. Era pagar els llums, ja. Clar, perquè a l'entrar al curs 37-38, clar, el curs següent era dolent, era el darrer any de la guerra, clar. Se'n recorda d'altres noies que estudiessin amb vostè, infermeria? Home, sí. N'hi havia una que es deia Lola Ubiols, que després va fer d'infermera a la mútua. Lola. Lola Ubiols. Lola Ubiols. Que hi havia algunes d'aquestes noies que estudiaven infermeria anaven a fer un examen després a l'hospital clínic perquè els hi donguessin el títol o no? A l'hospital clínic em sembla que no. Molt bé. Escolti, després, quan entra vostè? O sigui, mentre estudiava a l'escola d'infermeria, seguia treballant a Cal Reguant? A veure... Quan estudiava infermeria? Sí, treballava a Cal Reguant. Sí. Però després vostè va entrar a treballar al casal de puericultura. Sí. Allà era la guerra. A la guerra, sí. Vaig anar allà a fer d'infermera ja, perquè la professora, que era aquesta, la senyora Vinyes, els hi va dir, aquesta noia val molt. Sí. No té el títol perquè ens venen a treure llum i no pot tenir el títol, però proveu-la que us farà servei. I sí, se'n va quedar una doctora que es deia Salvador. Doctora Salvador? Sí. I què hi feia vostè al casal de puericultura? Feia d'ajudanta de la doctora. D'ajudanta de la doctora? Despullava els nens, els pesava, els hi prenia. Com que era de puericultura només era de nens. Però no era la maternitat al casal de puericultura, era ja quan els nens eren petits? Bueno, però era allà al carrer de l'Illa, a la maternitat. A la maternitat, al casal de puericultura. Els baixos. Els baixos, I els dalts parien les dones. A dalt parien les dones i una vegada havien parit, vostès cuidaven els nens. Sí, no, però cada un es cuidava els seus, els portaven a pesar. Els portaven o sigui, eren consultes externes. Això. Eren consultes externes, molt bé, molt bé. Quines altres companyes recorda que treballessin al casal o en altres centres d'assistència social, perquè l'Ajuntament va crear altres centres d'aquesta mena? Recorda alguna companya? Bueno, jo del que treballava jo n'hi havia una que es deia Bosch, que era filla d'un polític que es deia Bosch. Sí, potser era el Domènec Bosch, el seu pare. Sí. Era jo. I la Teresa Payà va entrar també a treballar a l'Ajuntament, se'n recorda d'això? Sí, i tant. Que treballava a la regidoria d'Assistència i de Sanitat. I vostè va tenir tracte amb una dona que era regidora de l'Ajuntament, que es deia Fidela Renom? No. No hi va tenir cap mena de tracte? No me'n recordo ni qui és aquesta. Sí. Bueno. Era de l'Ajuntament? Era de l'Ajuntament, sí. Era la primera dona que va ser regidora, i l'única abans de la guerra, per això. No recordo. Amb la guerra no sé com va actuar, però es feia càrrec d'aquestes coses, la Fidela Renom. No sé. La Teresa Payà sí que treballava per l'Ajuntament. Sí. Llavors, ara parlarem de la Francesca quan entra a l'Institut Obrer. Vostè va conèixer amics de la Francesca de l'Institut Obrer? I tant, tots els seus eren igualment meus. Sí? Jo sortia sempre amb ells. Vostè sortia sempre amb ells? Sí, érem molt amics amb tots. I després, quan ja la Francesca es va morir i tot, jo amb els seus amics vaig continuar sent amics. Sí. La Francesca va ser la primera noia de Sabadell que va entrar a l'Institut Obrer?
Doncs poder ser, És que ho he trobat així, Sí. Després en devien entrar d'altres. No ho sé pas, que em va entrar a l'Institut Obrer. I recorda una amiga de la Francesca que es deia Maria Canal? Oh, i tant. Sí? Què et recorda de la Maria Canal? Era molt dolça, molt carinyosa, molt maca, però amb la retirada se'n va anar cap a França. Ho sé, sí. I vostè se'n recorda si la Maria Canal també va entrar a l'Institut Obrer? No. No hi va entrar a l'Institut Obrer. I no, a l'escola d'infermeria no hi va anar pas, la Maria Canal. Mira, podria ser, però com que jo hi anava als vespres... Sí, i no recordo on... Perquè la Maria Canal també he trobat com si treballés a la maternitat, treballés en algun hospital, una cosa d'aquestes. No recordo on treballava durant la guerra, la No Maria me'n recordo, no. No me'n recordo, era amiga d'ella. Sí. I jo, per tant, també era amiga meva, però no me'n recordo què feia. Molt bé. Poder sí que feia d'infermer, no sé, no me'n recordo. I una noia que es deia Rosa Oms Sí, oi. Mira, poder ja és mort, però fa un any que encara em va telefonar i era més gran que jo, Sí, i tant, que és més gran que vostè. I vivia a Granada. A Granada vivia? Sí. I... Es va casar amb un noi, Sí. perquè nosaltres, érem esperantistes, i aquest noi també era esperantista, i van anar a viure a Granada. Carai. Que era molt llesta, la Rosa Oms? Era... Molt intel·ligent? Molt. I també devia venir a l'escola d'infermeres, Jo crec que va entrar a l'Institut Obrer, la Rosa Oms. Sí. A l'Institut Obrer va entrar. Sí. Però segurament que també venia... Sí, el primer any té raó. Es va matricular a l'escola d'infermeres el primer any. Sí, per I va treure la segona millor nota de totes les alumnes, efectivament. Però després, diríem, va entrar a l'Institut Obrer. Va tenir fills, la Rosa Oms? Sí. Molt eixerits es veu que són... No se'n recorda del seu marit. El seu marit era d'aquí Sabadell, per això. Aquest esperantista amb el que es va casar. No sé si era de Sabadell, però llavors no hi vivia, no, per això van anar a Granada, perquè no sé com el va conèixer, però no. D'aquí Sabadell no... De quins anys parlem quan va anar la Rosa Oms a Granada? Quan va marxar de Sabadell? Això sí que no me'n recordaria, però molt al principi, Després de la guerra, no gaire... Després d'acabar la guerra? Sí, hem anat tenint una mica de contacte. Sí. I els tenia, em sembla, una a Suècia i una no sé on. No deu tenir cap adreça de la... Almenys 2 fills els va tenir. No deu tenir cap adreça. De la Rosa? Sí. Hauria de buscar, si t'interessa. Sí que m'interessa. Però ara... Diríem això... Deixem-ho anotat, doncs, perquè... Sí, deixem per endavant. No, jo ara aquí no t'ho buscaré. No, Primera, la meva falta és que no m'hi veig. Ja. Haig de menester el meu fill o algú altre que... Ja l'ajudaran si convé. No, ara no. Ara no. No, però vull dir, amb aquesta visita no. No, un altre dia, un altre moment, això no corre pressa. Escolti, ara vull que parlem una mica durant la guerra. Vostè va passar gana durant la guerra? Ui, si em vaig passar. Jo i les meves germanes tots. Un dia sortia de treballar i no podia arribar a casa, no podia. Va perdre pes? Sí, i tant, si em vam perdre. No se'n recorda de quants quilos va perdre? Sí, 5 o 6 sí que els vaig perdre. La meva germana també, La Francesca també. I anaven a buscar menjar lluny de Sabadell, a vegades? Mira, si era per aquí Santa Perpètua i aquests pestos, sí que anàvem a buscar faves i això. Però aquesta gent que anava a buscar blat i altres coses així a Lleida, el meu pare, com que ja us dic que és tan tacanyo, que no, que si llavors ens ho prenien pel camí, perquè llavors, si en duies massa, t'ho prenien, només et deixaven. Sí. I que no, jo tenia amigues que hi anaven. Sí. Però vostès no hi anaven. No m'hi va deixar anar mai. Hi ha el seu pare, amb una carta que va escriure a l'Andreu Castells, a l'any 38, li diu que està buscant una masia per treballar a la terra i poder cultivar aliments. Ho deia això? Se'n recorda si ho deia? Van agafar una mania que vaja.
és cosa, em sembla, d'haver-hi la guerra i que tothom estava trastornat. Sí, se'n van anar amb un seu germà, perquè era el seu germà el seu germà tenia una casa de pagès allà sota la Salut. Sí. I se'n van anar a Can Montlló. Sí. Que aquells, per la guerra, havien marxat. Allà, era una casa de pagès gran i això. Sí. I llavors ja es va acabar la guerra i allà... Van fer com d'ocupes, jo dic que això... Van fer d'ocupes i allà tenien horts. Sí, allà el seu germà els cuidava, però res, va durar poc, Molt bé. Escolti'm, i creu que durant la guerra el menjar estava racionat, Sí. Havies d'anar a les botigues, si anaves a la botiga... No, et donaven una targeta. Unes targetes, això ho dir. Tenies unes targetes i si ja ho havies comprat ja no podies comprar més, exactament. Això creu vostè que hi havia corrupció amb això? Que hi havia martingales? Que hi havia gent que menjava més bé que altres perquè tenien influències? No n'hi havia que menjaven més bé, perquè ja et dic, s'anaven a Lleida, Però no per influències polítiques? Jo que ho sàpiga no. Perquè jo que vaig treballar allà a la maternitat, allà ens donaven, com que donàvem llet pels nens, doncs ens donaven un cupo. Sí. I mai, jo sé de les meves companyes ni de ningú, vam tocar cap mica de més del que ens tocava. Del que us tocava, molt bé. Jo que ho sàpiga, no vaig veure mai ningú que fes trampes. El seu pare s'escrivia amb l'Andreu Castells durant la guerra, quan el Castells estava al front. Eren amics? S'escrivien molts. Vostè no recorda que el seu pare i el Castells fossin amics? Més o menys. Del centre excursionista, potser? I perquè el Castells també era amic de la meva germana. No, això sí, això per suposat. Però em sorprèn haver trobat a casa el Castells 3 o 4 cartes del seu pare amb el Castells. Pot ser, el meu pare s'escrivia també amb els del front. Sí. I hi ha un dia que el seu pare es queixa de que els Castells no contesta les cartes que li envia la Francesca. No ho sé. Això no. Vostè el coneixia, el Castells, abans de la guerra? Home, i tant. D'abans de la guerra? D'abans i de després, amb el meu home i tot. Per suposat. Escolti, ara, si li sembla, parlarem del seu marit. Del meu? Del seu marit, del Lluís Mimó. Sí, digui. A veure, ell abans de la guerra era teixidor? Sí. Vostè ja el coneixia abans de la guerra? Va ser el meu professor d'esperanto. Abans de la guerra vostè va aprendre esperanto amb en Lluís Mimó. Molt bé. Molt bé. Vaig veure que la seva mare, la mare del Lluís, era vídua, que vivien allà... Carrer Meléndez. El carrer Meléndez, exactament. I que vivien 3 nois, el Josep, el Lluís i el Florenci, i 2 noies, l'Antònia i la Mercè. I que l'Antònia, que era més gran que vostè, bastant més gran, ja treballava de tenidora de llibres a Cal Garcia Ubach. Això no era gaire corrent que una dona... I l'estimaven molt, Vull dir, un dia ens ho va dir el senyor Ubach, que era Cal Garcia i Ubach. Garcia i Ubach, sí. I ens va dir, és que els llibres que tenim nosaltres, tan perfectes, tan ben escrits i tan polits, no hi ha cap més fàbrica que els hi tingui. Sí. Perquè em va sorprendre que ja sent una dona, diríem, nascuda l'any 4, per tant ja tenia 30 anys... Eren molt estudiosos tots. Tots eren molt estudiosos? Tots. Llavors hi havia un que era forner, oi? Sí, aquest, el Josep. El Josep, sí. Aquest era, que diguéssim, el menys intel·lectual, però també ho era, també. I el Florenci, que era més jove que vostè, era de l'any 20... Sí, tenia un any menys. Sí, treballava d'escrivent a Cal Salvador Cava. Però després va treballar al banc. Després de la guerra? Sí. Després de la guerra, molt bé. Ui, però aquest va estar... No sé pas quan era del Quinta de Viveró. Sí. I llavors van estar... El van enviar a fer la mili a Madrid bastants, a Madrid. 2 anys a Madrid, jo què sé. I mira quina pega, Sí, i tant. Com va acabar d'estudiar i va trobar una bona col·locació, que treballava al banc. Sí. Perquè tots eren molt estudiosos, ja t'ho he dit, oi?
Llavors, doncs, mira, un dia va anar a banyar-se i va ofegar-se. Sí, sí. Bueno, va donar un cop de cap, es veu, no? És que hi havia aquestes pedres amb un aiguat van marxar, hi havia unes roques altes. Sí, sí, sí. I ell va voler fer la passa de l'una a l'altra. Sí, sí, sí. I va relliscar i va caure al gorg. Sí, sí. I si no s'hagués donat el cop, ell sabia Hagués nedar. reaccionat, clar. Però com que es va donar un cop, Sí, sí, sí. va matar. I tenia 24 anys. 24 anys, sí, sí, l'any 44. El Lluís Mimó va ser del PUM. Sí. Ja ho era abans de la guerra? Sí. Ja quan vostè li feia classes d'esperanto, ja... I ja era del PUM. I abans del bloc obrer i camperol, potser, Sí. oi? Molt bé. Jo no ho era, No, vostè no, però ell sí. I vostè, ja m'ha dit que el coneixia abans de la guerra. Els altres germans i germanes del Lluís també tenien les mateixes idees? També eren del PUM? No, només ell. Només ell era del PUM, el Florenci no ho era, ni el... No, el Florenci era molt jovenet i Sí, així. sí. I les noies, no eren... I tots eren esperantistes a Cal Mimó? No, només ell. Només ell era esperantista. Molt bé. No va marxar voluntari el 36, el Lluís? Sí. Va marxar voluntari? Sí. Amb el PUM, amb els del PUM. Sí. I vostè ja hi tenia relació... Bueno, abans de era el la meu guerra? mestre d'esperanto. Però a part de ser mestre, Promesos no eren. no, ni noviets tampoc. No. Molt bé, molt bé. I llavors, bueno, va fer tota la guerra, no? Sí, abans d'acabar-se la guerra, un any abans, Sí, el 38, sí. ens vam prometre. Al 38 es van prometre. Es va... li van ferir aquí a la muñeca Sí, i va venir aquí tot enguixat i així, i s'hi va passar, no sé, poder un mes aquí a la rereguarda. sí, sí, sí. I va ser quan, mira, ens vam prometre, va dir, jo dic, mira, si no tornes, tant si són promesos com si no, no sé com dir-ho, pel fet de veure la guerra em sembla que no s'ha de mirar això. Molt bé, molt I bé. ens vam prometre. Molt bé. Escolti, no el van detenir, el Lluís no el van detenir durant la guerra? Pels Sí. fets del PUM? Bueno, el van detenir, no, No? el van detenir perquè portava, ell era capità, Sí, van fer capità, i portava una colla de gent, bueno, no sé com es fa això, els capitans porten... Soldats. Els soldats. sí, I els hi van anar a bombardejar. sí. I els hi van dir uns altres, que també eren rojos, Sí, sí, que portés tota aquella gent allà amb un sot. amb un sot, sí, sí, sí. I ell va dir, aquí ens ametrallaran a tots. Sí, sí. I ell que sí que va desobeir i els va portar cap allà Un altre puesto. amb un altre puesto. I llavors el van... El van... Per Per desobediència. desobediència, o sigui, va ser militar, va ser una cosa militar. Sí. Perquè hi ha Però llavors el van deixar anar Sí. per falta de... perquè van veure que no havia fet cap falta. que no havia fet cap falta, exactament. Perquè Però hi ha s'hi una va passar mig any a València. empresonat. Sí. Perquè hi ha una carta del Florenci, al desembre del 38, on diu que la Maria Mercè, la seva germana, la Florenci, li ha dit que ja han alliberat el Lluís. Sí, el van alliberar per falta de proves. Sí, no? perquè no era culpable, vaja. Sí, sí, sí. Molt bé. I la Maria Mercè en la guerra se'n va anar cap a Rússia. Ah, sí? La Maria Mercè se'n va anar a Rússia? Sí. La Maria Mercè es havia promès amb un noi de Madrid, Sí. que llavors aquí al camp d'aviació feien Ah, esclar. Bueno, coses de guerra. Sí, sí, muntaven avions. Sí, Sí, sí. o no sé, o armes. Era una base Sí. d'avions i alhora en muntaven, sí. I llavors es van conèixer Sí, i es van prometre. sí. I llavors, a l'acabar la guerra, ella se'n va anar amb ell. A Rússia. Sí, ell sí que era comunista Ell era comunista. i el van poder deixar entrar a Rússia, però si no eres comunista no et deixaven entrar a Rússia. I llavors es van casar pel camí, Pel camí. que me'n recordo que van dir que els havia casat l'alcalde d'aquí a Sabadell, Ah, que es deia Bertran. el Bertran, el Miguel Bertran, i tant, Sí, i tant. El darrer alcalde de Sabadell, només va ser alcalde una setmana. Doncs els va casar, tots anaven a la retirada i els va casar. Interessant. Es veu que podia casar. Sí, l'alcalde podia casar, Sí. en casaments civils. I llavors vaig casats i ja la van deixar entrar a Rússia. Ah, i llavors fins quan s'hi va estar a Rússia?
Fins que els hi va venir una mica d'indult, perquè no, esclar, els Rússia estaven molt malament també. Sí. I llavors va venir, no sé, una cosa que van deixar sortir la gent, perquè no els deixaven sortir. No els deixaven sortir. Per tant, s'hi va estar potser 15 anys. Sí, 10 anys potser. Sembla que tornen als 55. Sí. Que van tornar en barco per Barcelona. Se'n recorda d'això? No sé com va tornar. Perquè van tornar molts d'aquests que van marxar a Rússia a l'any 55 amb un barco. Sí. No, perquè ella va anar cap a Mèxic. Ells van anar cap a Mèxic i tenia un germà. Ah, primer van anar a Mèxic o després? A Mèxic ja s'hi van quedar, encara hi té una filla. O sigui, la Mercè de Rússia se'n va anar a Mèxic? Sí. Vale. Amb el seu home. Amb el seu home. De Rússia a Mèxic. Vale. El seu home I es va quedar a Mèxic, la Mercè, ja. Sí. Ja no va tornar aquí a Sabadell. No, va venir una vegada de visita. De visita, sí. Prou. Però va fer família allà, va tenir fills. Sí. Va tenir un noi i una noia, que el noi és mort, però la noia encara és viva. No se'n recorda com es deia el marit de la Mercè? Sí, es deia Paco. Sí. No pateixi, si no se'n recorda no es preocupi gens. No, perquè és que encara que pateixi no em vindrà la memòria. No, per això que no, estigui tranquil·la, que és igual. Paco Pintos. Pintos. Francisco Pintos. Pintos. Bueno, molt bé. Bueno, no sé si hi ha alguna cosa més del Lluís d'aquesta època que em vulgui explicar, del seu marit, d'aquesta època de la guerra. Mira que es va estar 2 anys a França. Va estar 2 anys a França, el Lluís? Sí. Vale. Se'n va anar amb la retirada. Amb la retirada i s'hi va estar 2 anys. S'hi va estar 2 anys i va caure malalt de la pleura. Sí. Llavors, doncs, la monja... Jo pensava que s'havia casat vostè amb el Lluís a l'any 39. Ai, mira, aquí tinc l'anell i ara no ho sé. Bueno. Quin any era? Ja parlarem de la postguerra. Si vols mirar com diu aquí l'anell. Ho posa l'anell? Sí. Carai, això sí que és un document. Això és la prova. A veure... Segons com me'n recordo de tot, però segons com. Ara ho veig. 38 o 39? Les ulleres ho veig més bé. 29... no, al revés. Així. Però això és un anell de prometatge o de... És de prometatge, sí. Perquè aquí posa el 38. Sí. 27 de gener del 38. Doncs ens hem casat fins al cap de 4 anys. Fins al cap de 4 anys. O 42, sí, ara me'n recordo. Molt bé. Veus, ara me n'he recordat. Ara en parlarem d'això, a veure. Llavors, parlem una mica ara, que està cansada o no? No, gens. Molt bé. No, sí, ja m'agrada recordar coses. Molt bé, estupendo. Parlem ara una mica del Cuc. Se'n recorda del Cuc, d'aquell pallasso? Sí, però d'això sí que no en sé gran cosa. Ara vaig allà que vam fer això de la meva germana, vaig conèixer la seva filla. I era la filla del Cuc allà? Sí. Vol dir? Sí, coi, m'ho va dir ella, que era la filla. Sembla que no va tenir fills, el Cuc. Sí, ella m'ho va dir. La vaig saludar i em va dir que era filla... No era filla del Cuc, era filla de l'historiador que... Del Camps, era la filla del Camps. La filla del Rafael Camps, que es deia Anna, sí, ja sé qui és. Vostè se'n recorda de com la Francesca va conèixer el Cuc? No sé. Perquè, diríem, la Francesca feia de madrina de nois que estava a la guerra. Sí, això. Sí, feia de padrina, sí. Sí, i això li devien encarregar perquè el Cuc no era de Sabadell. Bueno, hi havia nois que demanaven padrines i... Però no era de Sabadell, el Cuc, no sabem com el va conèixer. Bueno, el va conèixer perquè llavors aquest noi feia de pallasso, va venir a Barcelona i vam anar-lo a veure. Però això després de la guerra? No sé si era durant la guerra. Vostè el va veure actuant, el Cuc? Sí. Sí. I després de la guerra s'hi veien, amb el Cuc, teníem contacte encara. Potser sí, però jo, mira, després ja amb la meva germana no vam tenir... Si és com sempre anàvem junts, ja em vaig casar, ja no... I quan es va morir el Cuc l'any 61, se'n va assabentar vostè? No.
Ho vaig saber ara que remena tot això, que jo era mort. Sí, sí. A casa seva, a l'any 39 van canviar de casa, oi? Van marxar del carrer Salut. Bueno, això és una història una mica especial. Nosaltres... Si no en vol parlar o no en No, parla? no em fa res, però vull dir que els meus pares, Sí, tan adelantats, sí. es van separar. Bueno, I llavors vam anar a viure al carrer Sant Jaume. el carrer Sant Jaume, sí. I això era abans de la guerra. Abans de la guerra, ja. Sí. I allà van viure amb la mare o amb el pare? No amb la mare. Amb la El pare el vam deixar al carrer de la El pare Salut es va quedar al carrer La Salut. amb, va. amb els d'això, Amb l'ofici de Basté. amb l'ofici, sí. Sí, sí, molt Allà bé, hi tenia molt la botiga, hi tenia una botigueta petita al costat que hi venia monaderos, pataques i tot això. Molt bé, molt bé. Llavors, aquí tinc, ara li explico a través de les cartes, jo he vist, ja m'ha explicat el que li va passar amb el Lluís Mimó quan va acabar la guerra. Hi ha una carta del Rogeli a la Francesca, de l'any 1940, on el Rogeli li diu que han alliberat el seu pare, el pare del Rogeli, que era guàrdia civil, i diu: m'agradaria que també passés el mateix amb els parents dels nostres bons amics i amigues, Minyana, Serra i Fornells, el teu futur cunyat, el Lluís, i també el nostre estimat professor Sí. Escoda. Fixa't bé com eren llavors els professors. Sí, sí, diu el que demano, li diu a la Francesca, que li dongui records en aquest professor. Bueno, el cunyat és el Lluís Mimó. Llavors tinc aquí la notícia de que la Maria Mercè fou detinguda en acabar la guerra. No. No, o sigui, van marxar de seguida, amb la retirada. Sí, van marxar amb la retirada, sí. Molt bé. Escolti, llavors, al març del 39, un cosí que tenen vostès que es diu Pere, Sí, Pere Padró, el Pere Padró, que és de Sentmenat. bueno, li diu a vostè, l'escriu a vostè, i diu que l'Àngela ja li ha dit que vostè està promesa amb el Lluís. I se'n recorda que vostè va anar a Navarcles a l'any 39, que era d'on venien els Mimó, no?, de Navarcles. I vaig anar molts cops a Navarcles. Però la primera vegada devia anar a conèixer els parents del Lluís, Sí, que eren els avis o... oncles. Els oncles, els oncles. I llavors aquí tinc la pregunta, que vostè ja me l'ha contestada, que diu que van tardar 4 anys a casar-se. Aquí diu: es van casar la Teresa i el Lluís després de la guerra? El 42. El 42, ja m'ho ha contestat. I el Lluís va entrar a treballar a la mútua, no? Sí, perquè llavors va venir molt malalt. El meu home va venir molt malalt. Sí, de la pleura que em deia, sí, sí. Sí. I no, llavors ens vam casar, Sí, va estar tuberculós. sí, Vam passar mig any nosaltres en una tenda de campanya cap allà a Berga. carai. Sí. Sí. M'hi van portar de petit a Berga un mes, pel tema dels pulmons. Sí, un mes o 2 vaig estar, tinc una foto i tot, era molt petit jo. Doncs ell resulta que venia de França, dels hospitals de França, que diu que les monges també eren tan... que no eren bones, vaja. Sí, sí. Que li va demanar un dia un tros de pa i li va negar. Home, esclar, a més el veia com un rojo, les monges no els hi devien agradar gens. I llavors la monja un dia li va dir, diu, carai, és que era molt alt, el meu home era molt alt, tenia vora 1,99 m o no sé quant. Sí, els seus fills també ho són. I li va dir, diu, coi noi, diu, aquí fem els bagulls, així amb remesa, oi? Sí. Si caps bé, bueno, vull dir, si bé gran, diu, però tu te l'hauran de fer espallers, perquè no hi cabràs. I ell diu, doncs no m'interessa que em treguin amb un bagul. Sí. I llavors va venir cap aquí, malalt. Malalt, sí. I ens vam casar, que justet, perquè es volia casar, que ell, quan ens vam prometre, a casa meva ja van dir, bueno, estareu un parell d'anys, que jo tenia 18 anys. Sí. I ell, sí, és un parell d'anys, i vaig els que vam haver d'esperar. Sí. I llavors va arribar, bueno, el van posar a la presó, quan va arribar. Quan va arribar, està clar, el van posar a la presó. El van posar, quan va sortir de la presó, Sí.
condicional, encara... Llibertat condicional. Llibertat El condicional. van posar a la Model, a Barcelona? Sí. Primer també va estar aquí a Sabadell. Sabadell, a la presó de Sabadell, sí. I llavors va anar a Barcelona. I ara no sé què dir. Sí, parlàvem que va tornar malalt Això. i van anar un mes... Llavors ens vam casar, perquè ell es volia casar, i la pleura ja la tenia curada, oi? Sí, però després va agafar tuberculosi. I llavors es veu que li havia passat amb un ronyó. Amb un ronyó, la infecció, I llavors va estar tuberculós. Sí. I ell que no volia anar a cap hospital, perquè aquí llavors tots els tuberculosos anaven a aquells hospitals d'allà, els caliptos. Sí, l'hospital d'infecciosos, efectivament, sí. I ell diu, jo ja no estic tip d'anar amb hospitals, i que no volia anar a cap hospital. I vaig trobar una amiga i em va dir, goita, sí, perquè llavors només guanyava ell. Clar. Bueno, jo també treballava. I ell de què treballava després de la guerra? De teixidor. Continuava treballant de teixidor? Sí. Quan va caure malalt treballava de teixidor. Ell encara treballava a la mateixa fàbrica que abans de la guerra, Cal Cert? No ho sé, no sé què, no. Digui. No sé com es deia. Bueno, llavors què li va dir aquesta amiga? Em va dir, diu, goita, perquè llavors només et donaven la setmanada d'ell, oi, que diguéssim, guanyava vora 100, em sembla que eren 100 pessetes, no sé si pot ser. Sí. Diu, si anéssiu a un poblet d'aquests que fan la vida més barata, amb aquest preu i encara de passar d'ell pels pulmons. Sí. I mira, vam conèixer, bueno, va venir un que era cosí d'una meva, que era marit d'una meva cosina, que vivia allà a Berga. Sí. Bueno, Berga, a Viladomiu, una colònia. A la colònia Viladomiu, i tant. Sí. Sí. I hi vam anar-hi, i resulta que per allà hi passa el riu Llobregat. Sí. I de tant en tant veníem a veure el metge, aviam què ens deia dels pulmons i això, que era el doctor Legret, que jo havia tingut per l'escola d'infermeres. Ah, molt bé. Que, bueno, es va portar molt bé. Sí. I ens va dir, mireu, tot el que guanyi en allà, ho perd respirant això del riu. No està bé que un malalt del pit... estigui en un lloc humit. Sí, diu, hauríeu d'anar a muntanya. Vaig dir que nosaltres vam demanar la tenda, teníem una tenda que el meu pare havia fet, i la vam demanar i ens la van enviar allà a Viladomiu. Sí. I la vam portar amb uns turons que hi havia, que se'n deia la Vallvella. La Vallvella. I allà ens hi vam estar mig any. Carai. Sempre amb la tenda de campanya. Amb la tenda de campanya. I es va curar. I el doctor Legret em va dir, diu, pensi que teníeu una llaga així de grossa. Carai. Diu, em quedo meravellat que s'hagi curat. Molt bé. Això sí, de tant en tant veníem, ell ens va dir que en comptes de dormir amb la màrfega a terra, que hi poséssim un somier per la humitat. I nosaltres, saps què vam fer? Era un puesto que hi havia molts pins d'aquells que cauen, aquelles pinyes que s'obren, aquelles pinyes petites, i vam omplir tota la tenda d'aquelles pinyes. Llavors vam posar les màrfegues a sobre i allò ja feia de... Feia com de terra. Sí. I us aïllava de la humitat. Sí. Està bé, molt... I es va curar. Fantàstic. Quina història més maca. Llavors, quan va tornar, el metge va dir no pot anar a teixir, perquè també, a més, per teixir, portaven, no sé pas, unes coses que feien una polseguera. Sí. I diu, perquè ell era molt instruït. Sí. Diu, tindria de mirar de trobar un treball. I mira, el van llogar a la mútua, ja veus? Sí. Perquè coneixia el senyor Martí, que era el director, i la seva filla i no sé què. Bé, total, que mira, va entrar a la mútua a treballar. I allà feia d'escrivent. Sí, llavors va passar cap de secció i tot. Va passar cap de secció. Abans de la guerra, quan feia teixidor, sí. Treballava a Cal Cert, se'n recorda? No, jo no me'n recordo com es deia la casa que treballava. Sé que era d'un seu cosí que es deia... Un cosí de la seva mare que es deia Pere, no sé però... Molt bé. Bueno, després de la guerra, el seu marit va escriure llibres sobre Esperanto. Sí. I va ser un personatge molt important. Sí, va ser professor, va modificar la llei, no la va modificar de l'inventor, que diguéssim. No. Però de com es va anar
la gent, doncs, em sembla que amb el català també passa, oi? Que vas dient una cosa diferent. Sí, sí. I ell ho va posar tot en ordre. Sí, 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 sí. Però tal com ho havia dit el Zamenhof, que era el mestre. Sí, però ell té un reconeixement fins i tot fora d'Espanya. Sí, Era esclar. reconegut. És que l'esperanto era de... No, ja sé que és una llengua internacional, però el que va fer ell per la llengua, diríem, era molt apreciat per altres esperantistes de fora d'Espanya. Sobretot d'Inglaterra, em sembla que era aquell. D'Alemanya. D'Alemanya. O d'Alemanya. Ah, sí, el senyor Schulz d'Alemanya, sí, aquell, sí. Bueno, me l'han descrit a mi, un que va ser alumne del seu marit, el Sebastià Ribes, em va dir, diu, era una eminència dins de l'esperanto. Sí. Feia una enciclopèdia sobre l'esperanto? O va col·laborar amb una... Feia un diccionari. Un diccionari. Molt bé, diccionari. Molt bé. Que era esperanto i altres llengües, no? No, esperanto espanyol. Esperanto espanyol, molt bé. I se'n recorda d'altres esperantistes que fossin amics del seu marit? El Viladoms? Sí. Home Viladoms, li sona? Sí. Un que es deia González? Sí. Un sabater que es deia Hernández? Oh, i tant. Avui amb l'Hernández fins a l'última hora, sí. On feia de sabater l'Hernández? A la Via Massaguer. A la Via Massaguer. Ah, sí, la Via Massaguer. L'Avante li sona? Sí. L'Avante, doncs, era el seu pare. Ara encara és viu, el fill de l'Avante. El fill de l'Avante. L'Avante treballava amb el meu pare. El pare? Sí. Treballava amb el meu pare i un dia me'l va presentar. Diu, mira, aquest senyor, diu, parla esperanto. I llavors l'Avante em va dir, diu, sí, diu, mira, diu, ara m'estic escrivint amb una senyora del Japó. I esclar, jo vaig quedar meravellat, no? Sí. És que ho és, de meravella, l'esperanto. Sí. Perquè, a més, no costa d'aprendre. Sí. És que és fàcil. Sí. Va venir una vegada una japonesa, aquí a casa, de vegades venia gent i els convidàvem i això. Sí. I va dir, jo fa 4 anys que aprenc anglès al Japó, oi? Sí. Diu, i en mig any, diu, i no gosaria anar a Anglaterra i entendre'm amb la gent. Diu, i en mig any que aprenc l'esperanto, ja m'entenc amb tots els esperantistes. Sí. O sigui que era veritat, però mira, no interessa, les coses senzilles no interessen. Sí. I que es feia teatre amb esperanto? És clar. I on el feien? Bueno, hi havia un centre que es deia la Pleca Esperanto Grupo, que era allà al carrer del Sol, em sembla que era. Després de la guerra encara feien també teatre, o no? Oh, no, el va prohibir el Franco, va prohibir l'esperanto. Sí, però després... Després, al cap de 12 anys o així... El van deixar ja tornar a fer. Sí, llavors el Terra i Mar va acollir el grup d'esperanto. Es van acollir en el Terra i Mar, el grup d'esperantistes. I allà al Terra i Mar també feien teatre amb esperanto? Amb esperanto no en vam fer el Terra i Mar. No, bueno. I després van aconseguir que posessin un carrer a Sabadell, el Marcet els hi va posar un carrer, com que havien tret el nom del Zamenhof, de la Ronda, i havien posat al Càrcer de Toledo, van posar un carrer més petit allà a la plaça Vallès. Sí, però ara torna a ser la Ronda, Sí, tant que torna a ser la Ronda Zamenhof. Molt bé. Després de la guerra, el seu marit, no sé si se'n recorda, va traduir 2 llibres del Carles Soldevila. Sí, encara en tinc aquí. Que els hi va editar, els hi va publicar al Castells. Sí. El Castells? No. Sí, el Castells estan impresos a Cal Castells. Però són llibres de literatura, no d'ensenyament, No, va treballar, va traduir Civilitzat Sant Mateix, de Carles Soldevila, i Doña Perfecta, de Pérez Galdós. Del Pérez Galdós, molt bé. El seu marit, després de la guerra, les idees que tenia polítiques, les va canviar? No va dir res. No va dir res. Però, per exemple, la Mútua, quan feien una missa cada any, perquè hi havia monges i tot allà a cuidar, ja me'n recordo, feien una missa cada any i llavors anaven a combregar. I ell no hi va anar mai a combregar, no s'aixecava de la cadira, no? Sí. Però, esclar, la monja ja li va agafar mania. Clar, i a la missa sí que no se la podia saltar. La missa no. Clar.
Sí, sí, sí. Explica-li de la Mariana, àvia. Qui era la Mariana? Qui era la Mariana? Era una cosina que tenia monja. Ah, qui? Vostè? Ell. O el marit? Ell. El seu marit? Una de Navarcles, sí. Una de Navarcles. Que llavors va anar a fer la mútua, sí, va anar a fer De monges. d'infermera. Aquí la mútua de Sabadell? Sí. Va venir aquí. Sí. I això no l'ajudava el seu marit, que hi hagués aquesta cosina? No. No hi tenia bona relació, tampoc? No, el meu marit es va enfadar molt quan va veure que es va fer monja. Ja, molt bé, molt bé. No, tenien relació, sí, però en tenia més amb mi, la Mariana amb mi, bueno, fins a l'última hora, Sí. Molt bé, molt bé. Després de la guerra, de què va treballar vostè? Jo Sí. treballava a Cal Solsona. Vostè també treballava a Cal Solsona. Bueno, Primer la Francesca. la meva història és molt llarga d'això de treballar. Jo primer vaig anar a aprendre a fer gorres, Sí, això ja m'ho ha explicat, sí. Doncs com que llavors van acabar les gorres vaig anar a fer paperines. Sí, ja m'ho ha explicat, sí. I llavors és quan va venir la guerra, quan jo estava allà fent paperines. Sí. Però com que la meva professora els hi va dir que em lloguessin en la maternitat, Sí, va entrar a treballar a la vaig entrar a la maternitat. I llavors doncs vaig anar a la fàbrica. Perquè a la maternitat, quan es va acabar la guerra, la van fer fora. Sí, però hi havia el doctor Mallofré, Sí, això també ho explico perquè és una anècdota, que em va dir, diu, jo a vostè no la puc tenir, perquè jo no era de la secció femenina, esclar, jo era... Primer, ja de seguida, una que feia d'infermera allà ja va dir aquestes són llogades pel Ferràs, que era l'alcalde. L'alcalde, penúltim. Aquestes són llogades pel Ferràs, de vosaltres que érem, oi? Sí. I ens van treure, que ens havien de treure. Sí. Però el doctor Mallofré, jo llavors l'ajudava amb ell, perquè com que van treure la doctora, i em va dir... Van treure la doctora a l'acabar la guerra, també. Sí. La Salvador. La Salvador la van treure. Sí, la van treure. I ens havien de treure totes, bueno. Sí. Però el doctor Mallofré, mentrestant anaven treballant, oi? Sí. Em va dir, a vostè m'agradaria que es quedés. Sí. Dic, bueno, com vulgui, millor. Sí. I diu, però esclar, si no és de la secció femenina... No es pot quedar. No es pot quedar. Dic, doncs miri, no em podré quedar. I diu, vagi allà a la secció femenina, allà d'allò. A la falange, sí. Diu, i digui que jo li he dit que no sé què, bueno, havia de dir que no era de la secció femenina. Però que li fessin un paper... Sí, això, sí. Sí. I a casa em van dir res d'això, De fet, no ens vam ficar mai en política, era el meu home el polític, però nosaltres no. I a casa em van dir això, home, si has d'anar a la falange, que diguin que tu no... Vaja, no sé, ho vam trobar molt estrany. I no m'hi van deixar anar. Això el seu pare, la seva mare o tots? El meu pare. El seu pare. I llavors va resultar que el doctor Mallofré diu, no hi ha anat, oi? Sí. Dic, no, a casa no ho han volgut. Es va quedar sense feina. Vaig quedar sense feina. I després va entrar a treballar a la fàbrica? I llavors, esclar, a Cal Reguant, em deien que ja em voldrien, però com que també en havia marxat una altra, que aquella es veu que no la volien, diu, si et llogo tu, haig de llogar l'altra. Diu, i aquella no, que no la vull, i no et puc llogar tu, perquè si et llogo tu, haig de llogar l'altra, que eren les dues que havien marxat per la guerra. I llavors vaig estar uns quants dies sense feina, i va venir un ordre que les fàbriques, allò que feien un sopar i feien no sé què, havien de llogar una persona, obligatòria cada any. I nosaltres érem amics, ja d'anar d'excursió, d'un que era d'allò de Cal Turull. I li vam demanar, mira, diu que aneu de llogar una, si volguéssiu llogar la Teresa. El meu pare va dir, em sap greu que vagi a la fàbrica, però és que està sense feina. I vaig anar a la fàbrica, fins que a Cal Solsona, que hi treballava la meva... La fàbrica era la que està allà al riu, a Cala Daniela, a Cal Gent? No, era allà a vora Sant Oleguer, era el carrer Sant Oleguer. Carrer Sant Oleguer, val. Sí.
I llavors, doncs, bueno, jo anava treballant a la fàbrica i a Cal Solsona hi havia unes noies i robaven. I les van atrapar amb cèntims aquí d'allò. I llavors les van treure i em van llogar a mi. Perquè era germana de la Francesca. De la Francesca, que ja hi treballava. Sí. Exactament. I llavors vaig treballar a Cal Solsona, em vaig casar i vaig treballar 5 anys encara, perquè vaig trigar 5 anys a tenir el fill. Sí, sí. I llavors, quan vaig tenir el fill, vaig plegar. Va plegar i ja no va treballar. Ja no vaig treballar. Molt bé. Quan es va acabar la guerra i sortíem, jo sortia molt amb aquesta Teresa Romeu, que ella era la filla d'aquest que em va llogar allà a la fàbrica, oi? I tota la guerra la vam passar juntes, jo anava a casa seva, fèiem guants de mitja, fèiem coses. Vam passar juntes tota la guerra, no ens va passar mai res. S'acaba la guerra i ella em venia a buscar, va, anem a passeig. Jo deia, home, és que tinc el Lluís a França, jo no em ve de gust. La meva mare, va, vés-hi. Bueno, anàvem a passeig i a mig passejar, per tot Xam, s'aturava tothom i tocaven això de la Virgen Maria, i tothom havia de fer així. Sí, sí, l'himne nacional. I jo feia així, Sí. I que, va, Teresa, estira el braç. Sí. I diu, t'agradaria més aixecar el puny, oi? Això vols dir. La Teresa Romeu era amiga seva. Sí. I de què treballava durant la guerra? La Teresa? Sí. No treballava pas, era filla de Casa Bona. Era filla de gent que no necessitaven que treballés. Molt bé. Venia d'excursió. Venia d'excursió, molt bé. Sí, molt bé. A veure, ara parlarem una mica de la... si se'n recorda, perquè com que va tardar encara uns anys a casar-se vostè i això, i tenia el Lluís a França, de la Francesca i els seus amics després de la guerra. He llegit que la Francesca, quan es va acabar la guerra, va intentar tornar a estudiar a l'escola industrial i que no la van deixar matricular. No me'n recordo. Com que era tan normal tot el que passava d'entrebancs. El que passava era normal, sí. Però, diríem, no van deixar estudiar les noies. Les noies no les van deixar estudiar a l'escola industrial després. Doncs potser sí que era així. No se'n recorda que estigués frustrada per això? Que li sapigués greu no poder continuar estudiant a la Francesca? No, perquè ella pel seu compte sempre estudiava i sempre va aprendre a escriure a màquina. Sí, però esclar, no podia tenir uns estudis regulars, no podia tenir un títol. És que ja ho sabíem, que els pobres no podíem tenir estudis. Bueno, però la Francesca abans de la guerra estava estudiant a l'escola industrial, sí. Després ve la guerra, fa l'Institut Obrer, s'acaba l'Institut Obrer i no pot tornar a l'escola industrial. No. La Francesca tenia molts pretendents? Sí. Se'n recorda d'un que es deia Ballester? Van ser promesos amb aquest. Van arribar a ser promesos? Era d'això del bàsquet, era l'entrenador de bàsquet. Era l'entrenador del bàsquet, el Ballester. Molt bé. Després, bueno, a les cartes hi ha un altre que també se li declara, que es deia Francesc Raspall. El Raspall no el coneix vostè? Sí que el vaig conèixer ara. El Raspall estava molt i li deia que no li feia cas la Francesca. Sí, oi, n'hi havia molts de fet, sí, la Francesca. I un altre, un de Terrassa que es deia Ramon Batalla. Oh, aquest sí. Aquest també. Aquest ens agradava molt tot. Aquest encara el meu fill diu que el va tenir de mestre a Terrassa. Sí. Perquè amb el Batalla també li dona carbasses, la Francesca. Sí. I el Ballester estava a Astorga fent la mili, potser? Sí. Vale, doncs ja està. Perquè tenia... Qui era aquell d'Astorga? Del qual parla amb una carta al Batalla, que diu, a mi no em fas cas, i aquell d'Astorga sí que té sort. I com que ella es va quedar desanimada, doncs es veu que escrivia cartes desanimades. I li diu al Batalla, li diu, et veig molt desanimada amb aquesta carta. Diu, que te n'ha fet alguna, aquell d'Astorga. Exactament. Molt bé. Llavors, després de la guerra, la colla aquesta de la Francesca, i em sembla que vostè també hi anava, feien moltes excursions, no? Sí, tot el que podíem, sí. I, bueno, hi ha una foto, que és a Can Vinyals, que és cap a Sant Manat, no? Can Vinyals, entre Sant Manat i Castellà.
Bueno, n'hi ha un de Sant Quirze i un de... Exacte, que no sé quin Can Vinyals és, la foto. Vaig comptar 34 persones a la foto aquesta. Sí, què? Que, coi, que hi anaven molta colla. Ah, sí. Per ser després de la guerra, que hi havia moltes restriccions. Sí, però ens ajuntàvem els del centre excursionista i aquell, com que, no sé, nosaltres teníem molts amics que eren del centre excursionista, venien amb nosaltres, amb ells, i ens ajuntàvem, sí. Campaments encara en feien, també, després de la guerra. Perquè hi ha una carta del Castells que diu que ha anat de campament amb 3 germanes i el marit d'una d'elles. Eren vostès, les 3 germanes, i el marit de l'Àngel. El meu marit. El seu ja, marit? Sí. Això és l'any... No, perquè això és l'any 39. Joan. El marit de l'Àngel. De la gran, sí. I després també explica... És que jo me'n recordo que quan el meu marit va estar malalt, venia molta gent a veure'ns allà. Allà dalt, està clar. Sí. I va venir el Castells. Van venir al Castell, va venir molts amics, per això ara m'he confós. Està clar. I després també parla el Castells amb el Rogeli i li diu que ha passat 3 dies al Lloret de Mar i uns altres dies al Montseny, diu aquests, amb el Costes, la Teresa Lledós i 2 altres noies. Sí, una que es deia Baulenes. Sí, la Baulenes. I potser era la Teresa Romeu. I això era al Montseny, se'n recorda, d'aquest campament al Montseny, d'haver anat uns dies al Montseny? Bueno, me'n recordo que vam fer una travessa al Montseny. Escolti, i aquí s'hi anaven, diríem... Aquí parla, bueno, el Costes, se'n recorda del Costes? Oh, i tant, es va casar amb una Baulenes. Amb la Baulenes, exactament. Doncs el Costes, el Castells, vostè, la Baulenes i no sé qui més, a casa seva ja els hi deixaven anar uns dies fora? Bueno, com que ja havíem anat amb els del centre excursionista. Aquí anaven molta gent o hi anaven pocs? Poquets. Poquets. Llibertat. Perquè el centre excursionista Sabadell, mira, això sí que potser ho tens o no ho tens, però el centre excursionista Sabadell, quan es va acabar la guerra, que van purificar tothom qui era, sí, doncs almenys em van treure, bueno, tots els meus amics els van treure. Em deien, ai, què ho fa que no passen a cobrar, que aquí que allà. I jo deia, diu fulana que no la passeu a cobrar. Si no us... Digue-li que no digui res, que val més que calli. Que no digui res. I esclar, és que van depurar, però nosaltres, com que n'hi érem de res, i el meu pare feia les motxilles, les tendes i tot això, doncs era molt íntim del centre. A més, el seu pare em sembla que era el que es cuidava del material del centre. Pot ser, no sé. Sí, era el responsable. Doncs, esclar, nosaltres no ens van treure. Sí. Però nosaltres vam dir al meu pare, si no ens han tret ja ens pot esborrar, perquè si treuen els nostres amics, nosaltres tampoc no hi volem anar. I es van quedar, bueno, allà 4 gats. I aquesta, la Teresa Romeu, que esclar, aquesta no la van pas depurar, un dia feien una conferència i em va dir, vine, home, vine, perquè hi ha molt poca gent. Van quedar 4 gats. Per tant, les excursions les feien al marge del centre. Bueno, sempre passa això, no? Que hi ha un grupet que... Però sense cap entitat, anaven per lliure. Ah, llavors sí, quan es va haver acabat la guerra, sí. Clar. Àvia, i explica allò de que quan teníeu la regla, que no us deixaven mullar... Bueno, això ja se sap, no? Abans deien que no et podies dutxar ni podies mullar. Però que els nois us havien de portar... Ah, bueno, vam trobar un puesto que es havia de passar i els nois ens van passar. Ni amb les sabates mullar l'aigua, no? Vull dir que us portaven a cavallito perquè no... Perquè no toquéssiu l'aigua, perquè tocar l'aigua era dolent si teniu l'aigua. Però això no sé si és una... No, segur que no. Segur que no. No soc metge, però segur que no. La Sílvia no sap perquè jo... Home, clar que ho sé, Àvia. Llavors, a vegades el grup de la Francesca feien trobades a cases, en algunes cases. Oh, a casa nostra, perquè a casa nostra, allà al carrer Sant Jaume, havia sigut una barberia. Hi havia una entrada molt gran i totes les parets estaven amb rajoles. Quin número era del carrer Sant Jaume, se'n recorda? El 14. 14. Cantonada amb el carrer... Ara s'ha tirat de terra. Sant Feliu o el carrer Sant Jaume?
Exacte. A la plaça, cantonada amb la plaça. El que puja cap a cal... Ara està a terra, aquella casa, està a terra. Sí. I a casa seva es trobaven, era un dels llocs de trobada. Doncs aquella sala anava molt bé, feien balls, teníem un gramofon. Ah, sí? Feien balls a casa? Sí, tots els... Amb un gramofon. Llavors també, veu, això està molt bé, això que m'ho explica, perquè aquesta no la tenia localitzada, que es reunien a casa de la seva mare. Tot sovint, molt sovint. Molt sovint, I Cal La Salle, se'n recorda si anava també? Al carrer a La Salle vivia amb la seva àvia. Amb la seva àvia, exactament. I de tant en tant també anàvem a Cal La Salle, sí. Sí. De vegades a Cal La Salle, de vegades a casa meva, però a casa meva molt. Molt. Casa La Torelló, no? A casa seva no, perquè allà era una casa amb una entradeta normal i així, oi? Sí. Però la Torelló era molt intel·ligent, També era molt intel·ligent. Oh, sí, era intel·ligent la Torelló, i molt bona persona. Sí. Escolti, vostès no es van fer de falange ni de la secció femenina, però algú de la colla sí que se'n va fer, no? Se'n recorda? El Francesc Tatxer. El qui? Francesc Tatxer. I un que es deia Josep Jornet. Ah, el Jornet se'n va fer? No ho sabia. Amb una carta surt. No ho sabia. Diu que els justifiquen, Llavors diuen, bueno, potser s'han fet de la falange per no perdre la feina. No, perquè mira, jo també... Miri, vostè la va perdre per no fer-se'n. Aquí tenim l'exemple, no? Doncs altres se'n van fer per no perdre la feina, potser. Sí, esclar. Aquests no els coneixia, el Francesc Tatxer no li sona. Francesc Tatxer. El Jornet? El Jornet sí que el coneix. El Jornet sí. Per aquest, el Tatxer em sembla que a casa seva tenien una tenda de comestibles. No sé. No li sona aquest, bueno. Escolti, se'n recorda d'aquell acte que van muntar i tots els seus amics de l'Institut Obrer a Montserrat per honorar la gent, els companys que van morir durant la guerra? Vostè hi va anar? Sí. Vostè hi va anar aquell dia a Montserrat? Sí. Eren molta gent? No. Més o menys. Uns quants, 10 o 12. 10 o 12, molt bé. Això va ser el novembre de l'any 39, Ai, no sé. Bueno, molt poc. Després de la guerra, la Francesca va seguir jugant a bàsquet, oi? Ah, això, és que jo ja li anava a dir. Tenia una amiga que es deia Joaquima Sales, Sí. que era... Home, és la sogra d'un meu amic. Diu que encara és viva, oi? És viva, la dona de l'Albiol, del Santiago Albiol. Sí, i ell és mort. Ell és mort, però la Joaquima es veu que està molt bé. Ai, per què no va venir aquell dia, que l'haguera vista? Però és que l'Esteve tampoc va venir aquell dia i tampoc va venir la filla de la Joaquima. Però si vol ja li diré, si vol que un dia la vingui a veure, que la porti, que li faria gràcia. Ai, tant! Pues, Oh, sí, m'agradaria. Perfecte. Ja li diré a l'Esteve que el veuré. Bueno, l'haig de trucar, perquè l'haig de trucar per una altra cosa. O sigui, és molt amic meu, havia anat a Pàrvols jo. Des de Pàrvols fins ara som amics amb l'Esteve. Sí. M'agradaria moltíssim. Doncs ja li diré, està bé, la Joaquima. Ai, sí. Està bé, es mou i va a cursos de l'aula. On viu? Amb qui viu? Viu sola, la cuida una persona, però després els caps de setmana els passa amb una filla o amb l'altra, perquè no vol la feina que tenen per posar una persona a casa. No vol. No vol. Jo també tinc una noia. Molt bé. Doncs... D'aquest any, Ja. Encara van passar 3 mesos, que ja tenia 99 anys jo, i encara no tenia Ara ningú. el 100 ja els ha fet, vostè. No, els faré pel febrer. Al febrer, que sí, és de l'any 19, vostè, exactament. Sí, molt bé. Bueno, doncs ja, això ja... Doncs el que va passar la Joaquima Sales Sí. era més d'esquerres, que diguéssim. La Francesca no era de res. No... Bueno, no era de res, però tenia les seves idees. Bueno, però vull dir... No era de cap partit. No era farruca. No era farruca, molt ben. No sé com es diu. Està molt ben dit. Que resulta que la Joaquima Sales també jugava a bàsquet. Sí. Però jugava amb un equip que era d'esquerres, no sé què era. Sí. I la Francesca jugava amb els de l'Escola Industrial. Amb els de l'Escola Industrial. I es va acabar la guerra, la Joaquima no va pas voler jugar amb els de l'Escola Industrial. Ah, no? No, perquè com que li van dissoldre el seu equip, i en canvi la Francesca va continuar jugant.
I això la feia ser una mica, no sé com dir-t'ho, és que la Francesca no era tan, ara tornaré a dir farruca. Sí, bueno, la Francesca, pel que jo he vist, era simpaticíssima. Ah, això. I per tant es feia amiga de tothom. Sí. Molta facilitat. No era... En totes les fotos jo la veig rient i sempre... Sí, hi havia un noi que es deia Batalla, no sé. Sí, el Ramon Batalla, el de Terrassa. Sí, doncs aquest, bueno, a nosaltres ens agradava moltíssim, el meu marit i a mi. Sí, aquest tenia un bon ofici. I ja et dic que després el meu fill va ser alumne seu. Sí, sí. Doncs aquest sempre li escrivia i nosaltres li dèiem, per què no us arregleu amb aquest? I ella deia, perquè la política el portarà molt lluny, aquest. Veus? Bueno, a les cartes aquest es deixa anar a base de bé, sembla mentida també el que escriu a les cartes aquest, perquè fa uns comentaris contra els alemanys i d'allò... Sí, a nosaltres ens agradava, perquè, esclar, nosaltres... Però a més ja diu molt aviat, diu, els alemanys perdran la guerra, però això ja ho diu a l'any 40, Diu que... Bueno, una cosa sorprenent. Era molt intel·ligent. Molt, nosaltres, ja et dic, el meu marit i jo ens agradava moltíssim. Perquè després amb el Ballester va trencar la... Ah, resulta que doncs va anar a Astorga, i me'n recordo que aquest, el Batalla, amb una carta li diu que et veig molt desanimada, que te n'ha fet algun, aquell d'Astorga. Sí, però la Francesca va trencar el prometatge amb el Ballester. Home, sí que es va prometre amb un altre, va anar a fer de... Allà a Astorga? De soldat i va... Allà es va prometre amb un altre, vale. La va portar cap aquí, es va casar. Es va casar aquí, vale. Escolti, després, quan l'Andreu Castells va entrar a treballar a Cal Pineda, de comptable, i va fer entrar la Francesca... No sé si li va fer entrar al Castells, però la Francesca també hi va treballar. I la Teresa Paià també, no? Sí. I la Torelló? No la Teresa Paià, la Teresa Torelló. La Paià no? No. La Paià no va entrar a Cal Pineda. Ara jo quan has dit Paià m'he fet una mica de... No, sóc jo que estic aquí. La Torelló. Jo pensava que era la Paià. La Paià, sí. No, era la Torelló. Vale. Que era molt eixerida, molt... Sí, a més, bueno... Molt intel·ligent. Sí. I després quan va tancar Cal Pineda... La Francesca va treballar fins que van tancar Cal Pineda? O quan es va casar va deixar de treballar? No, no va deixar mai de treballar. Si feia de taquillera i tot a l'Oterpa i no va deixar. Però això ho feia mentre treballava a Cal Pineda també, la taquillera? Sí, la taquillera ho feia a les nits. Les nits. Llavors quan tanquen a Cal Pineda ja no va tornar, només va treballar a l'Oterpa? O va entrar a treballar en un altre lloc? Bueno, l'Oterpa era les nits, no comptava de dies. A veure, sí, va entrar a fer de mecanògrafa en un puesto... Era una fàbrica d'allà, de la vora el camp... d'això de... Camp de futbol? De natació. Al club, a vora del club de natació. I ara no me'n recordo com es deia. Bueno, és igual. Va entrar a fer de mecanògraf allà. Molt bé. I llavors a Cal Solsona... Sí. Esclar, va deixar Cal Solsona. Va deixar Cal Solsona, sí. Però resulta que la Francesca, com que valia molt, i a fer paquets i així, que enviaven paquets en les altres perfumeries, doncs van quedar una mica aturats. I la Francesca em va dir, digues que si volen, jo els vespres i els diumenges treballàvem, Sí, els diumenges aniré a fer paquets, oi? I això. I jo li vaig dir al senyor Solsona, m'ha dit la Francesca que si vol, que ja vindrà a hores i als vespres i als diumenges. I diu, la Francesca m'ha donat un disgust molt gros, diu, perquè la Francesca era un trosset de cosa nostra, no ens ho podia fer això d'anar a treballar en un altre puesto. I jo que dic, mira, ni ho sé, perquè ho vaig dir, perquè jo era més aviat poc culta i poc d'allò, Dic, sí, bueno, però els trossets de cosa seva van esquiar, que llavors hi anava molt poca gent a esquiar. Sí. Van esquiar cada setmana i sap on va, era aquí a fer paquets. El trosset de cosa seva, aquí es queda a fer paquets. I diu, m'has convençut, el senyor Solsona. Diu, m'has convençut, digue-li que ja pot venir com vulgui. Està bé.
I llavors hi anava a fer paquets i així. I després tota aquesta colla de la Francesca, que es veien això, que feien balls a casa seva, a Can La Salle també es veien, tot això es va acabar, Sí, cada un va anar. A mesura que es van anar fent grans, es van anar casant... És el que passa amb les colles. Molt bé, molt bé. Però encara van estar com 2 o 3 anys que es anaven veient. Esclar, fins que no va tenir un que es va casar amb aquell, l'altre que es va casar. Molt bé, molt bé, molt bé. Estupendo. Bueno. Puc fer un incís? Sí, que vulguis. Hi ha una cosa que... Has de cridar més, si vols. Sí, que trobo molt curiós, això de que quan anàveu d'excursió, a l'època d'abans que deies d'anar d'excursió, que cantàveu molt mentre anàveu d'excursió. Ah, sí. Què vols que digui allò? Allò, sí. És que hi ha una cançó que cantaven tan xula i no l'he trobat mai a internet. Sí, goita, ara ja me'n recordo del començament, però la trobaràs, que es deia Salut, sublims muntanyes. Salut, sublims muntanyes. Jo no era la que deia, però ja, digues. Deia Salut, sublims muntanyes, valtres que el cel toqueu, bueno, anava dient això. I llavors hi havia l'última estrofa, que és la que no me'n recordo, que deia l'aire és pur, no sé què, correm per les muntanyes, cantem la llibertat. Correm per les muntanyes, cantem la llibertat. Va dir que nosaltres una vegada vam anar a Núria, ja feia un any o així que es havia acabat la guerra, i allà vora el foc, allà al refugi, doncs cantàvem cançons. I vam cantar aquesta. I es veu que hi havia uns nois de Barcelona, van anar allà a les motxilles nostres, i van mirar perquè abans a les motxilles hi posaves al centre. I van mirar d'on veníem. I que sí, que ens van denunciar a la policia d'aquí a Sabadell. Carai. Perquè havíem dit això de Cantem la llibertat. Cantem la llibertat, carai. Ja veus, és que una cançó de muntanya ni es podia cantar, perquè veieu el que era llavors. Quina altra cançó era? Jo deia una cançó que era divertida, aquella que deia si te gusta comer la piment... Ah, bueno, això és una... Bueno, però això és cultura. Ella ha cantat cançons sèries. Era molt divertida. Quina era aquesta? Eren uns nois que els hi deien els de la Dolça Veu, que era un grup d'allà del centre, que també els van treure, quan... Els de la Dolça Veu, els deien, com una coral. Sí. Una petita coral. Bueno, s'ho havien fet ells, eren uns nois que venien d'excursió, un grupet. I es van fer dir, bueno, els hi vam dir els de la Dolça Veu. La Dolça Veu, és maco. I cantaven aquesta cançó, però no sé... Què deia de la pimienta? Oh, sí, és una tonteria, vols dir? Sí. Deia, si te gusta comer la piment, si te gusta comer la tomat, si te gusta comer la cachofa, fa xirvit, xirvit, banguai, ximpom. Maranguai de la vella colina i marang... Vols dir que t'interessa? Maranguanguai, maranguanguai, maranguai de la vella colina i maranguanguai, maranguanguai, ximpom. Colibi, colibi, pst, pst, colibi, pst, pst, coli, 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 com, ximpom. Llámelo, pom, pom, llámelo. Ai, mare, això trobeu que... Tómela, melo, gurugu, la goya. Y en la sereneo, oh, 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 oh. I llavors que anaven, verifa, fa, xunga, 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 verifando, verifando. Xunga, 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 verifando, verifa. Són les paraules tallades, no?, pel que he vist. Mitges paraules, no? Són invencions, és una invenció. No sé per què has volgut ara que diguis això. Paraules com a mitges, que es diuen. Era de conya. Aquests nois que no sé si se les van, no sé d'on la van treure. Està bé, està bé.